També les he pogut dir jo, en cas de la meva veu. Llavors hi haurà un sol ramat amb un sol. Paraules. Ara també trobar el món de poble. El alcalde farà nom de tot el poble del Consell la renovació d'aquest vot en el qual avui som els deures els autors dels complidors d'aquest vot. Vot de poble, Sant Marçal de Montseny. Benllaurat Sant Marçal, testimoni fidel i fill. D'aquesta muntanya beneeix i protegeix el poble de Montseny. Any rere any, per la vida, la teva vida, agraïm la teva intersecció, deslliurant el nostre poble de la terrible festa del 1300, que va assotar tota Europa i causar estralls en la població. Davant aquesta desolació, el poble encès de fe amb les autoritats varen fer aquest jurament llavors. I aquí, avui, fidels de la prometença i acomplim a nosaltres, diem, cada any acollem amb les autoritats en processó de penitència a la nostra ermita de Sant Marçal. Si allunyem ara el vostre terrible mal. D'aquella festa vam ser alliberats i avui, un any més, estem aquí per complir el nostre vot. O Santa Trinitat, Pare, Fill i Espírit Sant, que ens heu donat una intersecció tan gran, mireu el vostre poble, allibereu-nos de tot mal i concediu-nos de créixer en la fe, en l'esperança i caritat. I així puguem gaudir amb Sant Marçal i amb tots els sants de la benaurança eterna per nostre Senyor Jesucrist. Amén. Amén. Aquest gest que afectarà el senyor alcalde és aquella fórmula en la qual els avantpassats van pujar aquí la confiança posada en Sant Marçal com a protector del poble del Montseny. Per fer una mica entendre el que significa el que avui estem fent, cal aprofundir el que va significar l'any 1346 per tot Europa. Hem de pensar que a tota Europa la meitat de la població, la gent moria pels carrers. La meitat de la població va disminuir en pocs en aquell segle, el 1346. Ens podem imaginar el que podria significar la gent d'aquella època veure que familiars, amics, que el poble, els pobles, la meitat de la població moria. Segurament des del seu cor pensava això s'acaba, és el fi del món. En aquell moment de desesperació, junts, el poble va fer aquesta aixecar mirada vers el cel. I sabem que la protecció, que la guarda, que a vegades estem fent segurs de vida de nosaltres mateixos, en última instància no és de nosaltres mateixos. No som nosaltres que guardem la nostra vida. No vam posar la confiança en Déu, que és l'autor de la vida. I en aquest acte de fe hi vam posar un intercessor, algú que sabien amic del poble, un sant, Sant Marçal. I en aquesta fe i en aquesta confiança, únics, es van posar fent aquest vot al poble que vam respectar. I van posar aquí i van demanar al sant aquesta protecció. I aquest fet, ells van descobrir que en aquella força, units a la pregària i posant la fe de Déu, Déu els va protegir del mal per la decisió de Sant Marçal. I aquest fet, ho vull pensar, és un fet passat, és un fet que ens ha de fer pensar molt, perquè som hereus d'aquest acte. Aquest acte col·lectiu que va fer el poble de Montseny. Aquest adreçar, voluntàriament, la mirada vers Déu i dir, Senyor, qui és veritat de nosaltres? Acullens. De tots us podem posar en la pell d'aquells avantpassats.
Thank you.